proposta de remodelació que l'Institut Municipal del Paisatge Urbà ha dut a terme, que va guanyar un premi al segon concurs de racons públics, convocat per Foment d'Arts i Decorativa del Disseny, que té per objectiu promoure la participació ciutadana en el disseny urbà. El poema és el traç que queda en l'aire, el traç de la palmera i la veu de les fulles. L'aire mou el poema. Hi ha cicatrius d'ombra al tronc, graons vers la llum. El poema és llum i és ombra, ombra avançant vers la llum, passat i present al cor de la palmera. Aquest és un projecte en el que tothom i molts elements i molta gent i moltes institucions i moltes persones han posat el seu granet de sorra perquè al final hi sigui possible. Una mitgera que tots i totes hem anat veient durant anys i anys, tan lletja, diguem-ho així ja directament, tan lletja, i que l'altre dia, doncs, quan la van destapar un cop arreglada, va lluir en tot el seu esplendor. L'Albert segur que hauria estat molt content de contribuir una miqueta a fer aquesta plaça una mica més maca, perquè tots els que tenim una edat hem vist la plaça canviar unes quantes vegades, ja amb la biblioteca ha millorat molt. I ara amb aquest racó esperem que fi la plaça una mica més agradable. El projecte amb el qual avui estem és un projecte magnífic, amb el qual d'alguna forma potencia el que és el disseny i l'arquitectura. I agrair-vos que amb un diumenge avui tan magnífic doncs hagueu atensat aquí per acompanyar-nos. Crec que aquest és un acte senzill, com podeu veure, auster, però és com han de ser en aquests temps, no? La situació que estem vivint en el país fa doncs, que fem actes austers, però no per això menys important, perquè pretén donar a conèixer una actuació de sutura urbana que s'engloba dins del programa que s'ha comentat de remodelació de parets mitjanes que promou l'Ajuntament de Barcelona. Sempre tens la sensació, quan veus aquestes mitgeres, d'allò que està inacabat. Amb aquesta actuació el que busquem és dignificar aquest tros, aquest bocí de la plaça Lesseps, per fer-lo molt més amable.